Aquest seria l'objectiu, reforç de la inspecció i de la detecció, arribar allà on ens permet la llei, al màxim que ens permet la llei, i cercar la col·laboració de tothom per tal d'assolir aquest objectiu, que és garantir la convivència, que és garantir el dret a l'habitatge, que és garantir la ciutat per viure-hi.